Companys i companyes, faig aquest vídeo l'11 de juny, just al mes d'aquesta vaga indefinida de tot l'ensenyament públic valencià. Vosaltres també vau estar un mes o més d'un mes fent vaga indefinida a principi de curs, amb el suport i amb la convocatòria de les TPB. En aquesta vaga indefinida també us hem tingut en compte la negociació per a evitar la retallada de places que amenaçava la conselleria per al curs que ve. En aquest sentit, hem posat en marxa una campanya per al reconeixement de la vostra antiguitat, dels vostres triennis. Per això és important que contacteu amb el sindicat perquè us expliquem com llançar-la endavant i aconseguir aquest reconeixement. Des de 2018 que estem treballant amb vosaltres i en 2022 ja vam intentar convocar i promoure eleccions sindicals, que sabeu que va ser tombada per l'administració i per altres sindicats. Ara hem de reprendre aquest temps perdut i ara tenim aquesta oportunitat de que trieu els vostres representants en les eleccions sindicals que tenen lloc ara en juny. Tenim els recursos, tenim els mitjans, tenim les persones per a fer possible aquest projecte i, sobretot, tenim la vostra força. Per això és molt important que voteu a les candidatures de les TPB per als comitès d'empresa. Moltes gràcies i endavant, companys i companyes.